característica de les persones que venen aquí al xiprer és que estan molt soles. Pues fer de voluntària t'enriqueixes molt. Intentem crear un punt de trobada, un entorn de relació, de crear una família. El xiprer és un punt d'estimació. Llavors te dones compte de les coses bones que tenim i que no sabem apreciar. Jo penso que el somni és sentir-se estimat una miqueta. I per veure que la vida és això, que avui li toca un i avui li toca l'altre. Sentir-li dir a una mare, déjalo, hijo mío, déjalo que se muera. Que el xiprer és una família. Mai ens ha faltat res per donar de menjar i fer-ho bé. Jo penso que l'amor transforma i cada dia podríem afegir coses. Una casa de família. El que hi ha aquí no es veu enlloc. El xiprer és un espai d'acollida on tots els que entrem aprenem a estimar.